Estan veient la imatge del Sant Sepulcre. És el protagonista, la imatge central en aquest acte solemne des de la Germandat del Sant Sepulcre en el context de la Setmana Santa de Gandia. Estem a l'interior de l'església de Sant Roc, l'església coneguda popularment com la del Beato. I és que ací, a aquestes hores, a les 7:20 de la vesprada, està tenint lloc este divendres sant, està tenint lloc acte solemne de la custòdia des de les 5 d'esta vesprada. És des de les 5, és aquest acte solemne. Molt bona vesprada, ja veuen. Estem a l'interior en directe a les 7:20 de la vesprada d'este divendres sant en l'acte de la custòdia i a partir de les 8 arrencarà l'acte de meditació. Són uns actes solemnes i de molt d'esperit interioritzat en aquest context del sant soterrament. Ha canviat molt esta Setmana Santa, però actes com aquest no podien deixar de celebrar-se i és molta la gent que està acudint. Anem a retransmetre en directe, a viure al detall, este acte de la custòdia, amb entrevistes prèvies a algun dels protagonistes, assistents, i després, a les 8, arrencarà i ho viurem en directe, l'acte de meditació. Així és que esperem que estiguin ahir amb nosaltres. Darrere meu veuen una de les imatges. La primera imatge és, una de les imatges és el Sant Sepulcre que acabem de veure i l'altra és aquesta imatge de la Verge de l'Esperança en la Resurrecció. Custòdia i acte de meditació amb la Germandat del Sant Sepulcre, ací, en l'església de Sant Roc de la ciutat de Gandia, en este divendres sant, en directe, ací, en Teresa Fort. Seguim en directe, saludem de nou, veuen en la imatge el Sant Sepulcre que està rebent la custòdia en aquests moments, custòdia, com veuen, amb dos agents de la Guàrdia Civil, que és el cos, el de la Guàrdia Civil, el germà major honorífic d'esta germandat del Sant Sepulcre, que avui realitza l'acte de custòdia, com veuen, que a més d'estar custodiat del Sant Sepulcre, per els dos agents de la Guàrdia Civil també, hi ha dos portadors que cada mitja hora van fent el relleu. Dos agents de la Guàrdia Civil, dos portadors que estan custodiant la imatge del Sant Sepulcre. Ja anem a viure en directe aquest moment fins que acabi l'acte de meditació, que sobre les 8 finalitzarà el moment de la custòdia i ja després, a això ara, a les 8 de la vesprada, arrencarà l'acte de la meditació, que tindrà lectures, tindrà música, així és que els convidem que ens acompanyen a partir d'ara perquè van a poder viure des de les seues cases la passió, l'aspecte interior, sobretot, que té este acte, perquè, com comentàvem, és un acte previ per a la Germandat del Sant Sepulcre, previ al Sant Soterrament, que hauria de tindre lloc a última hora d'esta vesprada, però que no es podrà realitzar, evidentment. Ahí veuen aquesta fantàstica imatge, gràcies al desplegament que han fet els nostres companys tècnics, i fins i tot veuen, hi ha una càmera a l'interior del propi Sant Sepulcre, perquè allò important era portar el major nombre d'imatges, de detalls d'esta custòdia, que es fa completament en silenci. Per això nosaltres estem instal·lats en el hall, podem dir, de l'entrada d'esta església de Sant Roc, l'església del Beat, que és la seu canònica, podríem dir, de la Germandat del Sant Sepulcre. Fins que arribi el moment de l'acte de meditació, estarem parlant amb diverses persones que són protagonistes també, no?, en aquest context del Sant Sepulcre, que aporta aquesta solemnitat també a la Setmana Santa de Gandia. I estem parlant de la Germandat del Sant Sepulcre i ja parlem amb la primera persona que ens acompanya en aquest directe, quan són les 7:24 minuts d'este divendres sant, i veiem, mentrestant, la imatge de l'interior, del que està passant en l'església de Sant Roc, davant
d'este Sant Sepulcre, de la imatge, que està en l'altar major, no en l'altar menor, com venia sent habitual, per allò d'aprofitar l'espai ample de l'interior de l'Església. Primera persona que es visita és Sara Agudo Capellino, ella és camarera del Sant Sepulcre. Sara, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, veiem la imatge ja podríem dir que és borrona per televisió, però clar, estar a l'interior de l'església de Sant Roc, en aquest ambient de solemnitat, d'interioritzar tots els sentiments que hi ha en el dia d'avui, un moment, deia jo, molt especial, i suposo que per a tu com a cambrera estàs vivint-ho al 100%. Al 100%, és molt emotiu el poder veure la imatge en l'altar, com bé has dit. El poder acostar-te a ella i poder estar un rato observant-la és impressionant, és molt bonic. Comentàvem en aquest moment, des de les 5 de la vesprada, està l'acte de custòdia. Sí. La gent pot acostar-se perquè en ordre, en limitació, en l'aforament limitat, així la porta està oberta per a tota aquella persona que vulgui, no?, vindre, sí, a la custòdia. Sí, sí, qualsevol persona de peu pot vindre a visitar-ho. I és ara que veiem l'altra imatge, veiem el Sant Sepulcre i l'altra imatge, no?, de la Verge de l'Esperança. Bueno, veiem fantàstic tot el que està passant a l'interior. Sara, cambrera, 4 anys, no? 4 anys, sí. Estàs ocupant aquest càrrec de la germandat. I com ha sorgit l'ocupar l'espai de cambrera? Tu de la germandat des de ja fa temps? Sí, jo porto més de 25 anys des de la germandat i he format part de diverses juntes directives. També soc portadora de la Verge de l'Esperança. I res, pues Ernest va vindre a demanar-me, a dir, sí, si volia ser la pròxima cambrera per a aquests 4 anys i, bueno, per a mi és un orgull el poder representar a la meva germandat. El primer any com a cambrera? És el primer any, sí. Clar, tu sabies que estàvem en una situació encara de pandèmia, sí. Però la passió i el sentiment, poc més, perquè podies dir, pues jo m'espere a que passi tot. Exacte. Però l'esperit, el sentiment està davant, no? Per supost. Jo sabia que això podia passar. Sí. Però bueno, la Setmana Santa és tots els anys, puguem desfilar o no. I bé, hem pogut fer uns actes per a mi molt bonics i emotius i hem viscut la Setmana Santa igual, per a mi ha sigut igual d'especial. Comentaves 24-25 anys com a confrare del Sant Sepulcre, per tradició familiar, per amistats? No, per tradició familiar. Mon pare fa més de 50 anys que és cofrade de la germandat i ell és el que ens va inculcar el sentiment per el Sant Sepulcre, per la Verge de l'Esperança, tant a mi com al meu germà i a ma mare. Ganes de que arribi a les 8 per a aquest acte de meditació? Sí. Moltes. Moltes i al mateix temps no, perquè m'ha passat la Setmana Santa molt a pressa. Clar. Ja li dic, al no hi haurà processons, però sí, tinc ganes per que arribi i poder disfrutar-ho. Doncs bé, nosaltres també estarem així disfrutant-ho i farem que totes les cases on vulguin, qui vulgui, puga viure en directe en Telesaport i per streaming en la web telesaport.com, perquè dèiem, des de fa 4 anys es fa l'acte a l'interior, sí. Bueno, fa 4 anys es va començar, este serà el tercer entre la pandèmia, entre la mala pluja, el mal horatge, no es va celebrar, però es passa a l'interior, sí. I però ahí estem, fantàstic. Jo crec que la solemnitat guanya. Molt, moltíssim, moltíssim. Molt bé, Sara. És espectacular. Com a cambrera del Sant Sepulcre, moltíssimes gràcies per obrir este directe. A partir d'ara anem a xerrar amb diverses persones que volen estar amb nosaltres per a transmetre este missatge de sentiment en este context del Sant Soterrament, amb aquesta imatge perfecta, meravellosa, del Sant Sepulcre a l'interior de l'Església de Sant Roc, la seu canònica d'esta germandat que ha organitzat i fa possible este acte, aquestes imatges, la meditació i precedida per la custòdia, Sant Sepulcre i la Verge de l'Esperança en la Resurrecció. Sara, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim en directe en este acte, mentre anem a continuar veient imatges de l'interior. Hem distribuït diferents càmeres en l'interior de l'església del Beato, que coneixem popularment, l'església de Sant Roc. I des de les 5 veiem el que estem comentant,
Esa imatge, ahí està perfectament, esa imatge del Sant Sepulcre, custodiada per dos agents de la Guàrdia Civil. Comentàvem, ese cos de la Guàrdia Civil és la germà major honorífic i per això està present en aquesta custòdia, acompanyat d'aquests dos agents que estan custodiant per més companys del cos. Veiem ara mateixa, suposem, en aquest cas, que serà el capità de la Guàrdia Civil, suposem que és el que fa la custòdia, José Manuel Recio, capità de la Guàrdia Civil de Gandia, el que va a fer la custòdia, acompanyat a la seva esquerra, a la dreta de la imatge, per el germà major, Ernest Messalles, i a l'altre costat veuen que estava amb nosaltres Sara Agudo Capellino com a cambrera del Sant Sepulcre. Moments de solemnitat i després seguirà la meditació, que serà el moment d'interioritzar aquests sentiments en aquest context de la jornada d'avui de Divendres Sant a motiu del Sant Soterrament. Mentre veiem aquestes imatges en directe, són ara mateix a les 7:30 en punt d'esta vesprada, per davant encara tenim molts i més moments per a viure la passió que suposa la Setmana Santa en la seva màxima sentiment. No? Estem en l'església de Sant Roc, l'església del Beato, i així tenim el rector de l'església amb nosaltres de Sant Roc, el fray Heriberton Alves. Heriberton, muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, decía yo, un momento de pasión al máximo, momento de interiorizar, que creo que es lo importante, esos sentimientos. En un día tan especial como hoy, Viernes Santo, es un lujo, ¿no?, poder ser testigo de estos momentos, de esta imagen y de ese ambiente. Hemos celebrado la pasión a la una, y ahora, haciendo la custodia al Santo Sepulcro, cada uno de nosotros somos invitados a meditar profundamente la pasión de nuestro Señor Jesucristo, ese encuentro con el Señor que dona su vida. Podemos mirar en cada uno de nosotros, en los ojos de cada uno de los que llegan para hacer este acto, el encuentro de la esperanza, el encuentro de la alegría de poder celebrar en un momento tan especial que es para todos los cristianos este día de Viernes Santo. Vemos la imagen, Heriberton, del Santo Sepulcro en el altar mayor que ocupa este altar. Normalmente lo habitual es hacer la custodia ubicado el Santo Sepulcro en el altar menor, pero por esto de aumentar, aprovechar al máximo el espacio, ha ocupado ese sitio que no es habitual del altar mayor, ¿no? La imagen estando en el altar mayor favorece por el número de personas que participan, claro, tanto en esta situación de pandemia como en otros momentos que abarca la capilla del Beato y también la capilla de San Roque, y también queda en el corazón de la iglesia. En el corazón de la iglesia, que es el altar. Pues lo que decía usted, en el corazón de la iglesia vemos el Santo Sepulcro, que además nos han permitido y hemos de agradecer que pudiéramos colocar una mini pantalla, ¿no? Una nanopantalla que diríamos, una nanograbadora que diríamos ahora, cámara, en el interior del Santo Sepulcro, porque esta imagen es fantástica, ¿no? Vivimos al detalle. Porque además la imaginería, el valor escultórico, el valor patrimonial de la Semana Santa es un exponente que hay que destacar, y aquí podemos apreciar al detalle el valor, ¿no?, de esa imaginería, el porcentaje de realidad que transmite. Cuando nosotros contemplamos una imagen, lo fijamos en su mirada, en su rostro, en su cara. Y las que tenemos aquí en nuestra iglesia transmite una realidad tan fuerte que penetra el corazón, llega a hacer con que la persona mire y tiene ganas de tocar, de tan real que es. Oye, es mi Señor que está, quiero tocar, quiero llegar, quiero acercarme. Y esto también hace con que la devoción realmente crezca. La belleza también es fundamental para la oración.
Sí. La belleza es el principio del divino. Si es feo, yo no me acerco. Pero si es bello, si es bonito, entonces me transmite la divinidad. Porque Jesucristo, no te estamos diciendo que es blanco, negro, ¿cuál la cor? No es esto. Jesucristo en sí es bello. Es una persona bella, bonita. Por y eso ahí lo podemos esto. Apreciar en este primer plano. Me va a permitir que demos la bienvenida al hermano mayor de esta hermandad del Santo Sepulcro, Ernest Messalles. Ernest, molt bona vesprada. Bueno, un plaer estar en este momento, el qual ja hem parlat en diverses ocasions en Telesafor, anunciant de l'acte i per fi ha arribat una primera valoració, Ernest, de com està transcorregent aquesta jornada, que dèiem de sentiments a flor de pell d'este dia de Divendres Sant. Com està el germà major? Home, el germà major ara mateix està pues en això, en el sentiment de flor de pell, nerviós. Sí. Sí, perquè per a nosaltres és una data molt important, és la més important del calendari, el Divendres Sant. Aleshores, en aquests mateixos moments, nerviós, emocionat i, bueno, molt content, perquè la veritat és que l'afluència de gent ha sigut gran. Això ens indica que la gent té ganes de Setmana Santa. Sí. I, bueno, nosaltres, la nostra part, que era curar, tindre cura de l'acte, cuidar tots els detalls, com és el de la Verge enguany, i entronitzar-lo en l'altar major per un tema Covid, crec que hem aconseguit o hem fet la nostra part de la feina, però com dic sempre, fer la nostra part, si la gent respon, sempre és millor, és més llevadero se troba. Sí. Bueno, comentàvem en el rector de l'Església, en Heribelton, que continua amb nosaltres, la solemnitat que suposa, perquè quan veiem en algun moment, estem veient planos més generals de l'interior de l'Església, des de fa 4 anys es va traslladar a l'interior aquest acte, ha guanyat en solemnitat, crec jo. Sí, ha guanyat en solemnitat, ha guanyat en un poquet de que la gent, de tranquil·litat, perquè aquests dies dins de la Setmana Santa, el silenci que desprèn ara l'Església, la Setmana Santa, els que formem part d'una germandat, arriba un moment que a partir de Dimecres Sant comença a córrer. Moltes voltes no ens aparem, no? A contemplar o a estar un ratet tranquils i a deleitar-nos en això, no? És que no fa falta molt més. Llavors, ha guanyat en solemnitat i, per dir-ho d'alguna manera, ha guanyat en veritat, no? I aquestes coses, guanyar en veritat, és guanyar sempre a favor de vent, és a dir, si tu fas una cosa que transmetixes i la gent està contenta, clar, pues, i veus que transmetix, i veus que la gent vol vindre, fixa't un dia com avui, en control d'aforo, d'aforament, en totes les mesures Covid que s'han respectat, Important. I ha vingut, i l'acte està ple, vull dir, lamentablement hem tingut que dir a la gent que no podia vindre perquè no tenim plaça. Llavors això com a germà major, doncs, vol dir que el que transmitim arriba a la gent. Bueno, almenys per la part d'allò possible, no? Des de tot l'equip de Telesafor, volíem aportar, no? El fet d'estar ací, no? En este directe per aprofitar aquesta limitació, per a reduir-la, no? I portar a les cases de les persones que per qualsevol motiu no puguen vindre fins ací, fins a l'església de Sant Roc, que puguen viure, no? Des de les seues cases. I comentàvem que el Sant Sepulcre està custodiat, ara veiem dos portadors que estan als extrems, que cada mitja hora van canviant o cada X temps. Sí, en primer lloc, no vull oblidar-me, pues donar les gràcies a Telesafor. No pel fet de retransmitir l'acte en si, que evidentment és un acte que, clar que sí, era imprescindible retransmitir-lo, però heu volgut fer, encara que siga 45 minuts, mitja hora d'esta custòdia. Sí. Esta custòdia ens serveix per a contextualitzar el fet de l'acte que vindrà després. La gent entendrà l'acte de després gràcies a esta mitjoreta de la custòdia. Després, el que em preguntaves dels portadors. Els portadors ara mateix fan la funció de mayordomo, que es diu en Sevilla, no? Que és, sí. N'hi ha un escaló per pujar a l'altar, n'hi ha que ficar incienso, n'hi ha que mantindre viu i entorn, n'hi ha que ajudar a gent que vol engenollar-se, perquè haureu així vist és. Que n'hi ha molta gent que s'agenolla.
Entonces, tota aquesta gent el que fa és, són els portadors fan de majordomo. Si el fixes, en cap moment el deixen a soles. És una cosa que hem canviat, però ells no volen deixar-lo. I si per ells fora podrien custodiar més hores, perquè tenim més gent que vol vindre a fer la custòdia. I lamentablement no podem donar a tot el món perquè és una custòdia, diguem, xicoteta. Però això és el que fan els portadors en aquest moment, no deixar-lo soles i si fa falta alguna cosa, ajudar. Però anem a despedir el teu permís, Ernest, a Fra Heriberto Alves, el rector de l'Església de Sant Roc. Unes últimes paraules para acompañar, ¿no?, la imagen que estamos viendo. Que cada uno de nosotros podamos mirar en los ojos de Jesús y reconocer que la misericordia brota del corazón, del Maestro que murió en la cruz por causa de nosotros, murió por mí, por usted, y tener siempre esta mirada del Señor: yo estoy aquí por ti. Pues como dice el lema del Pasio este año, Cristo vive. No solo celebraremos su resurrección, sino también el hecho, no solo el hecho de que vuelve a la vida, sino de que en cada paso que damos nos acompaña. Fray Heriberto Alves, muchísimas gracias como rector de esta iglesia por estar con nosotros y a seguir disfrutando, interiorizando sobre todo este momento. Muchas gracias. Gracias a vosotros y que Dios os bendiga a todos. Un placer, gracias. Bueno, ahora veiem la imatge, es veiem la protagonista del... la imatge protagonista, podem dir, Sant Sepulcre, sense oblidar, Ernest, la Verge de la Esperança en la Resurrecció, que són les dues imatges de la vostra germandat. Sí, sí, són les dues imatges. La Verge, el divendres Sant sol estar entronitzada, preparant el seu pas per a poder eixir. Aquest any, com no ha sigut possible muntar-la al pas, pues, per què? Perquè per manejar el trono de la Mare de Déu fa falta un munt de gent i per mesures de Covid no ha pogut ser, però hem decidit entronitzar-la i també donar-li aquest xicotet protagonisme, no deixar-la a la capella soles. Clar. I les seues portadores, pues, evidentment, han volgut estar, han volgut escoltar-la i després imagina que tindrem una portadora que ens explicarà una iniciativa molt xula que han tingut. Ah, perfecte. Pues, Ernest, se suma a este set de Telesafor al hall, no?, a l'accés de l'església del Beat, a l'església de Sant Roc, en Gandia. Comentàvem al principi aquesta custòdia, que està, bueno, aquesta imatge que està custodiada per dos portadors i també per dos membres de la Guàrdia Civil de Gandia, que el cos de la Guàrdia Civil de Gandia és germà major honorífic d'esta germandat del Sant Sepulcre. I el veiem fa uns moments en aquesta custòdia, no?, al capitán de la Guàrdia Civil de Gandia, José Manuel Recio. José Manuel, muy buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. Bueno, gracias por esta visita aquí en este set. Usted ya, como marca el protocolo, como marca también el sentimiento, ¿no?, porque supongo que será un lujo, ¿no?, un placer acudir a esta custodia, a esta meditación, como capitán de ese cuerpo que es el hermano mayor honorífico de esta hermandad. Es un placer y está realizada esa custodia, así que decíamos, es supongo que todo un lujo y vivirlo al máximo. Pues sí, la verdad es que es un auténtico lujo, es un placer además ser hermano honorífico de esta gran hermandad que, bueno, llevo ya bastantes años, además, según me han explicado, porque yo llevo un año aquí y no he podido disfrutar la Semana Santa, pues como sé, disfrutar, ¿no?, como otros en años anteriores a la pandemia. Es un lujo, además, yo siempre soy hijo de guardia, mi padre y yo siempre cuando era pequeñito lo veía escoltar ahí a las imágenes en aquellos antaños y a mí eso me encantaba, yo siempre iba con mi madre y ahora participar de esta manera tan insigne, apoyando aquí al Santo Sepulcro, a esta hermandad, pues es un auténtico placer, además, representar a la Guardia Civil y eso, demostrar pues eso, que las tradiciones bonitas se tienen que mantener en España y en eso debemos contribuir todas las instituciones y la Guardia Civil no menos. Decíamos, estamos hablando de tradiciones y es una lástima, ¿no?, porque nos gustaría estar viviendo, supongo, Ernest, nos gustaría estar viviendo la Semana Santa en plena calle, estar todos ahora nerviosos por el inicio en breve de la procesión del Santo Entierro. No puede ser. Entonces, yo creo que en estos momentos es cuando más tenemos que estar
todos unidos en ese espíritu, ¿no?, que es el de la Semana Santa, y mantener la tradición al máximo. Yo creo que es importante eso. Sí, sí, además el tema de hacer este acto y ver la gente cómo se volca, por ejemplo, un detalle muy bonito que han tenido la Guardia Civil con la Hermandad ha sido que la propia escolta que escolta procesionalmente al Santo Sepulcro, ha querido custodiar la imagen todos juntos, el último turno de custodia, han estado sí. todos juntos, por eso has visto que en ese último turno, no sé si se ha visto en Telesafor, pero en el último turno, normalmente el Santo Sepulcro está custodiado por dos portadores y dos miembros del cuerpo de la Guardia sí. Civil. Si te has fijado, el último turno... Sí, yo he visto, han desaparecido, que teníamos en el lateral de la imagen, pero hemos visto todos en el hall central, en la nave central. Claro, claro, y eso ha sido porque la escolta que sale con él en procesión ha querido hacer ese último relevo. Esa última hora la ha querido, esa última media hora la ha querido hacer toda la escolta de la Guardia Civil, que normalmente lo acompaña por las calles de Gandía. Supongo que más antes que después podremos volver a las calles. Sí, por supuesto, vamos, debemos volver, sí. Esperemos que esto vaya un poquito más rápido, la vacunación, y bueno, todo el mundo volvamos a hacer lo que éramos antes. Y bueno, pues eso que ha pasado ahora, que acaba de explicar, es un signo de que somos hermanos. O sea, la palabra hermano puede ser de sangre y se puede ser de otras formas, y nosotros, la Guardia Civil, somos hermanos leales a esta cofradía, que por supuesto él bien lo sabe. Y nosotros siempre le apoyaremos en lo que necesite, como se debe apoyar a un hermano. Muchas gracias, capitán. Pues José Manuel Recio, como capitán de la Guardia Civil de Gandía, muchísimas gracias por pararse aquí en este set de Telesafor para aportar estas palabras que vienen a rendir más homenaje aún a la imagen que estamos viendo, que es la del Santo Sepulcro, en riguroso directo. Son ahora las 8:45 de este Viernes Santo. José Manuel Recio, muchísimas gracias. Muchísimas gracias a vosotros. Un placer. Bueno, veíamos a la Mateixa, la imagen de la Virgen de la Esperanza en la Resurrección. Queda un cuarto de hora més o menys per a que comence, no, Ernest, l'acte de meditació, perquè la idea és començar a les 8 en punt l'acte. Sí, la idea és començar el 8 en punt. Sí, jo vull recalcar que aquest acte no és nou. Aquest acte es fa tots els anys. Sí, sí. No és un acte sí. que hem preparat per un tema pandèmia, per un tema Covid. És un acte que es fa totes les setmanes antes, des de fa 4 anys. Evidentment, pues, l'últim no, però per exemple l'any que va ploure, aquest acte va seguir fent-se i va seguir comptant amb la col·laboració de la Guàrdia Civil. I bueno, si en un futur acte, pues, en un futur any, perdó, plou, per exemple, aquest acte, pues, evidentment, també es pot fer. Així és la seguretat del manteniment d'este acte que tenim de la mà de la Germandat del Sant Sepulcre des de l'Església en directe. Recordem, en Telesafor també es poden seguir per streaming a través de la web telesafor.com. Portem ja unes setmanes parlant que arribava este moment que volíem compartir amb tots vostès i ja el tenim en marxa, este moment. Hem arrencat farà una mitja hora, més o menys, així és que, per davant, encara tenim més emocions perquè estem vivint este moment de la custòdia, que és l'acte solemne, que pues, ha sigut a les 2:30, més o menys, no, Ernest, quan s'ha portat a l'altar major el Sant Sepulcre, avui. Sí, nosaltres, la Junta Directiva, des de les 2:30, quan han acabat els oficis, pues, ja l'hem portat a l'altar major, perquè pensa que m'agradaria, no, pues que l'arreglo floral que li hem fet, sí. O sea, no hem escatimat en arreglo floral, perquè per a nosaltres este acte és igual d'important que la processó. Evidentment no volem ser hipòcrites, sabem que la finalitat de qualsevol germandat és sortir al carrer, evidentment, sí. Però hem volgut enguany, perquè normalment l'arreglo floral que porto és el que va a fer per processionar. Enguany haguem pogut no fer res, però... Evidentment, ahí veiem el detall. Però hem volgut dotar a l'acte de la solemnitat que es mereix i l'hem arreglat floralment. Per què dic això? Perquè des de les 2:30, com altres estem així, llevant bancs, n'hi ha una alfombra, n'hi ha una catifa, no? que creua... Sí. Que això no t'alces de matí i està posat, saps el que vull dir? N'hi ha que llevar tots els bancs, n'hi ha que menjar el sepulcre, n'hi ha moltíssima feina. Per això també vull trencar una llança perquè a totes les parelles, tant dones com a homes de directius meus, pues, des d'ací, pues,
I a la meva dona, clar que sí, pues dir, bueno, pues, pues gràcies per aguantar-me, no? Bueno, ja que estem parlant de la, totes les mans treballadores, per dir-ho d'alguna manera, sí, que fan possible que estigui lluint este acte ara mateixa en aquesta imatge, no?, fantàstica que veiem ara mateix en l'altar major d'aquesta església de Sant Roc, parlant d'aquestes mans treballadores, no?, de les persones que aporten aquests confrares gràcies als quals aquestes persones és possible, no?, tot el que estem vivint ara i que, en definitiva, anant més enllà de la Germandat del Sant Sepulcre, que actes com el que estem veient fan que la Setmana Santa de Gandia estiga reconeguda com està i que pot donar més de sí a pesar de pandèmies com la que estem vivint ara. Parlant de persones que treballen, a nosaltres, Roser Juan Pérez, és portadora de la Verge de l'Esperança. Roser, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ahí veiem la imatge, la teua Verge. Exacte, la Verge. Està enguany, com ens comentava Ernest, en un espai privilegiat, entre cometes, molt, perquè s'ho mereix. Sí, i tant. Se mereix. Evidentment, avui és el dia del Sant Sepulcre, però la veritat és que ella avui, degut al que passa amb aquesta pandèmia, gràcies a Ernest, a tota la seva junta directiva, ens han pogut fer l'honor de tindre-la també amb nosaltres i poder fer-li una custòdia. Mm. Deia, portadora de la Verge de l'Esperança, portadora des de...? Des de que Ernest i la seva junta directiva d'aquell moment els va donar l'oportunitat de poder portar-la a Muscles el divendres sant. I des d'això fa quants anys més o quatre menys? Anys. Quatre, exacte, anys. Exacte. Exacte. Ahà. Sí. Suposa que un abans i un després, no sé si anava a dir-te en la teva vida, però en la teva trajectòria com a confrare, perquè sempre que parlem en portadors, portadores, és un sentiment molt especial. No, sí, sé si marca un abans i un després o es veu més enllà del que s'havia vist en la Setmana Santa. A veure, jo soc de la Setmana Santa des de ben menuda, pertany a una altra germandat, a l'entrada de Jesús en Jerusalem, i em van dir que si volia ser portadora i no m'ho vaig pensar. La Verge de l'Esperança simbolitza moltes coses i portar-la a Muscles, la veritat és que des de ben menuda sempre m'havia agradat i al donar-nos aquesta oportunitat vaig dir plogo, neve o trone, la trauré. De fet, l'últim any que jo vaig poder traure-la estava embarassada i no vaig poder, i gràcies a Ernest vaig estar seguint-la al costat, ajudant a les meves companyes a quan tenien que descansar. Mm. Bueno, el que comentàvem, ahir és un moment molt especial. Ernest, comentàvem, acabes de dir que des de que la Verge de l'Esperança de la Resurrecció és portada per dones, has dit que des de fa 4 anys, en aquest moment? Sí, sí, des de, bueno, farà 5 anys, però malauradament, sí, l'any passat doncs, no el comptem, no, en aquest sentit, però des de fa 5 anys, el 2016 ja va ser la primera volta, aprofitant que el Sepulcre, o degut a que el Sepulcre hi ha Muscles, necessitava molts portadors. I bueno, quan vam entrar la meva junta directiva vam lligar, no? Vam casar les coses, vam dir, bueno, necessitem molts portadors, els portadors de la Verge van passar al Sepulcre, i per una altra banda doncs, teníem una forta demanda de la, sí, dona de voler portar a Muscles la imatge. N'hi ha un problema evident, físic, no? de tamanys, no? Evidentment, una dona, doncs, n'hi ha de tot, vull dir, evidentment, no? Sí, però parlem de forma generalitzada. Generalitzada molt mal, sempre, sempre, però per dir-ho d'alguna manera, pues, van casar les dues idees i a partir d'aquest dia fins avui són les dones les que porten a Muscles a la Verge de l'Esperança en la Resurrecció. I molt actives, com pots veure. Sí, la veritat és que sí. I suposa que Roser i les seues companyes, més que satisfetes d'aquesta decisió, pues amb la imatge de la Verge de l'Esperança en la Resurrecció, volem acomiadar-te, Roser. Estem així en directe ara mateixa, falten 5 minuts per arribar a les 8 de la vesprada. Volem parlar amb un parell més de persones, a veure si tenen temps. Moltes gràcies, Roser. Seguim, Ernest, perquè volem seguir... Pues, sí, sí, jo si voleu, fins que vols arribi... que fique el jefe de trono i el portador les dues a la vega? Perfecte, perfecte. T'acomiadem. Es coneixen, perquè falten 5 minuts per acabar l'acte de meditació. Tornem a parlar, Ernest, quan acabi l'acte. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, seguim ara mateix. Falten 5 minuts per acabar aquest acte de meditació, el que comentava Ernest Messalles, com a germà major, perquè estan arribant ja les responsables, se m'han vist arribar a l'església, al regidor delegat de la Setmana Santa, l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornell, també hem vist, bueno, ja l'hem vist en les imatges en algun moment, el president de la Junta Major de Germandat, Emili Ripoll, i a la cambrera de la Setmana Santa,
cambrera de Crist Resucitat y padrina de la Semana Santa, Charo Pérez, que están ya al interior, así es que están tots ja ocupant els seus llocs en els bancs, sempre mantenint les mesures de seguretat amb aforament limitat i distància social. I abans que arribi aquest acte de meditació, teníem nosaltres el president Pasqual Jiménez, que és el cap del trono del Santo Sepulcro. Pasqual, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també amb nosaltres el hermano portador del Santo Sepulcro, Francisco Estruc. Francisco, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, veiem la imatge. Està en l'altar major. Suposo que satisfets de veure, no?, que ja ha arribat el moment i que està tenint una assistència, es comentava Ernest, una assistència important. Sí, la veritat que enguany, al estar en la pandèmia i en la situació en la que estem, s'agraeix molt l'acte tan sentit que és avui divendres sant, el Sant Soterrar, el portar el sepulcre a Musclés. És un dia molt especial i és d'agrair que tota la ciutat de Gandia puga veure-lo tant per telesafor, com estem veient en aquests moments, com assistint a l'Església. Comentàvem abans en Roser, portadora de la Verge de l'Esperança de la Resurrecció, que ser portador és un afegit, no?, en aquests sentiments que comporta estar en la Setmana Santa. La veritat que sí, que és un orgull ser portador del Sant Sepulcre. Jo soc molts anys, fa molts anys que soc germà de la mandat. Quants anys, més o menys? Doncs 30 i pico. Uns quants. I fa 4 anys, quan van decidir portar-lo a l'ombro, no vaig dubtar, em va dir en seguida. I molt orgullós, molt orgullós. A més, comentàvem en l'entrevista prèvia que vam fer Pasqual amb tu i en Ernest, en el magazín de Telesafor, que què vareu dir, que són quasi 1.700 quilos els que pesa l'imatge que estem veient ara mateix en la imatge. És això? Correcte, són 1.700 quilos. En aquests 1.700 quilos entren també el tema de les barres. Porten 6 barres de 8 metres cada una, doncs són barres llargues, pesades. Entonces, lo que es la part de baix, on estan els retables, que cada retable és en detall, és espectacular. La part de baix té com si diguéssim una puna en uns acoples per a suportar les barres i el conjunt de tota l'estructura. També es va fer de tal manera per a que el sepulcre és una madera molt noble, ja tots quants anys, diguem o no, sí. Entonces és una manera de que tot el pes i tots els cos que es pogueran portar la imatge l'absorbirà el que és la cuna. Ja que tindrà molta coordinació per a traslladar el Sant Sepulcre. La veritat que portem molts mesos abans de Setmana Santa ensaiant perquè moixca tot bé. També s'ha dit que càrrega gust no pesa. Així és. I la veritat que pesa, però és un pes sense dolor. Portat a gust. Veiem aquesta imatge, no?, fantàstica, el que comentava jo abans. Hem d'agrair tots els membres de la Germandat que s'hagin permès instal·lar aquesta microcàmera, no?, a l'interior d'aquesta fantàstica imatge del Sant Sepulcre per a veure el detall. No? Exacte. Està col·locat en un lloc que no es veu ni siquiera des de fora s'aprecia on està, però és un punt molt estratègic perquè estàs veient tot el lateral, si ho fixeu, a la part de la dreta de la imatge, el detall del clau, del forat del clau, es veu molt bé, en molt de detall, i la cara en companyia del coixí i demés, la cara ho diu tot. No, jo crec que a tota la Setmana Santa de València i de tota la comunitat no n'hi ha... Falta que ho diga jo, perquè és la meva imatge, de forma objectiva, la meva banda, però... No, jo personalment no n'he vist ningú altre com la talla d'Antonio San Juan Villalba. Per això anava ahir, precisament has dit la talla d'Antonio San Juan Villalba, és l'autor de l'escultura i el trono anda, i també hem d'anomenar a José Rausey Sánchez, que és l'autor de l'escultura de la Verge de l'Esperança en la Resurrecció, dos artistes que són peça fonamental, com veiem, no?, en aquesta germandat del Sant Sepulcre. A més, respecte al Sant Sepulcre, que continuem veient-lo així en la imatge, en l'altar major de l'església de Sant Roc, l'església del Beato, en Gandia, hi ha una nova anda, no?, que es va fer per a poder, quan es va acoplar per a tornar els muscles, i que siguera un poc a l'altura dels ulls de la gent que està quan processona. Sí, a l'hora de fer aquest acte,
normalment està a una altura, aconseguirem una miqueta més alta. Té un, sí. té, a l'hora professional porta les classes de tota la vida, uh-huh. com els professors dels pobles, a una altura més alta i, a la, i per a deixar-lo a l'església, per a fer aquest acte, expressament es va pensar en tindre el sepulcre baixet a una altura que la gent el pugui veure li, en els reclinatoris que n'hi demanaven per a que la gent el tinga cara a cara i és una manera que si no és aixina sempre el veuries a una altura sí. que mirar des de baix és brut d'una perspectiva, però veure-lo a l'altura del ruix impressiona. Convidar la gent, no? Que continuï seguint este acte i que cada vegada quan arribi la Setmana Santa que sàpiga que en aquesta església de Sant Roc poden ser testics, no? directes d'este acte. Jo convido tota la gent que pugui vindre a voleu, perquè això és un acte preciós, a part de fer la professional al muscle, el que està fent-se avui així és, vamos, preciós. Sí, molt xulo. El que diem, sentiments a flor de pell. Bueno, veiem que estan tots ja ocupant els seus bancs, d'així és que, Pasqual, Francisco, deixem que vosaltres també pugueu viure al detall, perquè ara comença l'acte de meditació a l'interior. Moltíssimes gràcies i a seguir vivint amb passió, no?, la Setmana Santa i sobretot ara en este divendres sant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim en directe nosaltres. Són les 8 en punt. Està previst que ara arranque l'acte de meditació a l'interior de l'església de Sant Roc. Volem també, pues, clar, ja saben que qui els parla és periodista, intenta saber un poc de tots els temes, però sempre en els directes ens agrada estar molt ben acompanyats, podríem dir, d'una persona experta en la matèria. I en aquesta ocasió no podíem trobar a millor persona que la que ja ens acompanya i que m'ajudarà a retransmetre i fer els comentaris que pertoquen en este directe. I és Anna Micó, vestidora de la Verge de l'Esperança. Anna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, un plaer, gràcies per participar, no?, en este directe en Telesafor. I el que dèiem, molta emoció. Abans de començar el directe em comentaves, jo el deia que he entrat a veure un poc l'interior de l'església, el deia allò de que t'imposa, no? I és que és un moment de per a viure molt, molt interiorment. Sí, jo la sensació que tinc cada volta que assistisc a l'acte, que és des de que el vam fer, és que el cap es buida. I com el cap es buida, dius tranquil·litat, pau, emoció. Ixa és la sensació que jo tinc. I per lo que comenta la gent, és lo mateix. Sí. És que quan me siento se me vacía la cabeza, me quedo en paz. I ixa és la sensació que jo tinc. Tranquil·litat, pau i emoció. Sí. Jo crec que aquests tres conceptes que acabes de dir resumirien completament el que podem viure i d'una manera més lleugera també a les cases, no?, a través d'este directe, perquè el que comentàvem, traslladant este acte a l'interior de l'Església i sobretot amb ese Sant Sepulcre en l'altar major, la solemnitat es multiplica per cent. Sí, és que el dona la sensació de que a mi m'impressiona i quan el quedes 5 minuts i ara en l'acte de meditació igual, en l'acte de meditació a medida que les persones van participant, és com si estigueres fora de puesto. Així és, veiem ara els missatges. Sí. Anem a escoltar l'acte, serà l'encarregat de donar la benvinguda a totes les persones que estan presents des d'aquest racó de l'altar major, escoltem. Ernest Messalles, germà major de la Germandat del Sant Sepulcre. Gracias por vuestra asistencia a este acto tan importante para nosotros y que esperamos que lo sea en un futuro para toda esta gran familia que somos la Hermandad del Santo Sepulcro de Gandía. Salir en procesión con el Señor que ha muerto por nosotros significa dar testimonio en público de nuestra fe en el misterio pascual.
manifestamos con sencillez y convicción que creemos en el Señor Jesús, ha muerto en la cruz por nuestra salvación. Alentamos la esperanza de que al tercer día resucitará por voluntad del Padre Eterno, que acepta su entrega por nosotros hasta la muerte. Pero no queremos limitarnos al acto público, por solemne e intenso que sea. Con todas las personas que habéis querido acompañarnos, queremos profundizar, queremos reflexionar con calma e interiorizar nuestra fe personal en el misterio de nuestra salvación. Antes de manifestarla a otros, queremos vivirla con coherencia en nuestros corazones. Por eso, hemos querido hacer una pausa en nuestras ocupaciones y tareas de estos días. Vamos a intentar que se haga el silencio en nuestros corazones para que nos hable el Señor. Vamos a rezar juntos, como hermanos, para pedirle al Señor que nos ayude a acompañarle no solo en esta tarde con nobles pensamientos, sino a seguir su ejemplo en nuestra vida cotidiana. Pidamos al Señor que nos ayude a acompañarle en el camino del amor solidario, el camino que verdaderamente nos da la vida y la vida en abundancia. A vosotros os pido recogimiento, la seriedad que se presupone y el respeto necesario para abrir el alma, para entregar nuestros corazones al Señor. A Él, que tanto sufrió por nosotros hasta el punto de entregar su propia vida. Alejados del ruido, lejos de las leyes de los hombres, devolvámosle el Viernes Santo. Interres. Gracias, Empat. Sí. Señor nuestro Jesucristo, venimos a estar contigo en estos momentos de soledad y muerte. No queremos dejarte solo. Queremos reflexionar contigo antes de acompañarte en procesión. Ayúdanos a comprender el misterio de tu entrega incondicional. Incondicional fue hasta la muerte, muerte por nosotros. Míranos como hiciste con tu apóstol Pedro, después de haberte negado tres veces. Que tu mirada atraviese nuestras almas y nos indique el camino que hemos de seguir en nuestra vida. Con tu muerte nos has dado la esperanza a todos. Danos también ahora, Señor, de nuevo la gracia de la conversión continua. Ahora yaces en el sepulcro porque te has dejado clavar en la cruz, aceptando la destrucción de tu cuerpo y de tu dignidad. Ayúdanos y no nos dejes nunca de tu mano. Ayúdanos a unirnos constantemente a ti. Ayúdanos a desenmascarar la falsa libertad que a veces nos atribuimos. Ayúdanos a buscar siempre
tu libertad comprometida y encontrar en estrecha unión contigo la verdadera razón de nuestra vida. Amén. Acabem de una segona, bueno, una primera lectura després de la primera imatge, de les primeres paraules d'Ernest Messalles. Finalitza lectura i ara comentàvem, Anna, que anirem escoltant lectures, no? Mentre continuem vivint, no?, esta imatge del Sant Sepulcre en l'altar major. Distintes persones de les distints col·lectius que tenim dins, és a dir, portaores, directiu i una hermana de l'Hermandat són els que faran les següents lectures. I entre una i l'altra, com vegeu, tenim el quarteto de corda que... La música que emociona. També afegís, no?, a aquesta solemnitat de l'interior de l'Església com està. Efectivament, així no és. Finalitza la peça musical i ara va una altra lectura, veritat, Anna? Sí, així no és. Seguim en directe. Ara mateixa, des d'esta església de Sant Roc, l'església del Beato que coneixem popularment, són les 20:13 minuts, així és que estem esperant que vingui una altra lectura per a seguir en este acte de meditació que has començat a les 8 en punt i estem vivint en directe així en Telesafor gràcies al desplegament tècnic dels nostres companys de l'equip tècnic. Ahí està la següent persona que va a dirigir les paraules als assistents, el rector d'esta església de Sant Roc, Fray Heriberto Nalves. Del Evangelio según San Juan. Los judíos entonces, como era el día de la pasión, para que no quedaran los cuerpos en la cruz, porque aquel sábado era día solemne, le dijeron a Pilatos,
que si quebrara las piernas y los quitaron. Fueron los soldados y le quebraron las piernas al primero y luego al otro que había crucificado con él. Pero al llegar Jesús, viendo que ya había muerto, no le quebraron las piernas, sino que de los soldados con una lanza les traspasó el costado y al punto salió sangre y agua. El que lo vio da testimonio y su testimonio es verdadero. Y él sabe que dice la verdad, para que también vosotros creáis. Esto ocurrió para que cumpliera la escritura. No le quebraron un hueso. Y en otro lugar de la escritura dice: mirad a lo que atravesaron. Después de esto, José de Arimatea, que era discípulo clandestino de Jesús por miedo de los judíos, pidió a Pilatos que le dejara llevar el cuerpo de Jesús. Y Pilatos lo autorizó. Él fue entonces y se llevó el cuerpo. Llegó también Nicodemos, el que había ido a verlo de noche, y trajo unas 100 libras de una mistura de mirra y aloe. Tomaron el cuerpo de Jesús y lo vendaron todo, con los aromas, según lo acostumbraba a enterrar los judíos. Había un huerto en un sitio donde crucificaron, y en el huerto un sepulcro nuevo donde nadie había sido enterrado todavía. Y como para los judíos era el día de la preparación y el sepulcro estaba cerca, pusieron allí a Jesús. Palabra del Señor. Ja ha finalitzat, Anna, el rector de l'Església de Sant Roc, amb la seva lectura. I seguim vivint aquests moments en directe i torna a sonar la música. Sí, normalment entre intervenció i intervenció sol actuar el quarteto de corda. I tenim, com pots comprovar, les dues pròximes persones que van a participar fent lectures, que un és directiu i l'altre és el president de l'associació musical. Per escoltar aquesta peça musical.
Bueno, finalitza la música, Anna, mentre veiem el Trono Andano del Sant Sepulcre. Fantàstica imatge, gràcies als nostres companys que estan distribuïts per tot l'interior de l'Església. Lectura. Cristo ha muerto y ha sido depositado en el sepulcro. Cristo muerto nos enseña, ante todo, cuál es el estilo de Dios. Dios no se nos da a conocer mediante el poder y la riqueza de este mundo. Dios se nos da a conocer mediante la debilidad y la pobreza. Cristo, el Hijo Eterno de Dios, igual al Padre en poder y gloria, descendió en medio de nosotros, se acercó a cada uno de nosotros, se despojó de su condición divina para ser en todo semejante a nosotros. La razón de todo esto es el amor que Dios nos tiene, un amor que es todo gracia, generosidad, deseo de comunicación y de cercanía. Un amor que no duda en entregarse y sacrificarse por las criaturas a las que ama. El amor es compartir en todo la suerte del amado. El amor nos hace semejantes, crea igualdad, derriba los muros y las distancias. Y Dios hizo todo esto con nosotros. Jesús, en efecto, nacido de la Virgen María, se hizo verdaderamente uno de nosotros. En todo semejante a nosotros, excepto en el pecado. Y esa actitud le ha costado la vida. Cristo muerto es un resumen de la lógica de Dios, la lógica del amor, la lógica de la encarnación y de la cruz. Pero la salvación de Dios no cayó sobre nosotros desde lo alto. El amor de Cristo no funciona así. Jesús se hace hombre para estar en medio de la gente, necesitada de perdón, para estar entre nosotros, pecadores, y cargar con el peso de nuestros pecados. Este es el camino que ha elegido para consolarnos, para salvarnos, para liberarnos de nuestras limitaciones y miserias. Este es precisamente su modo de amarnos, su modo de estar cerca de nosotros. Como el buen samaritano que se acerca a ese hombre que todos habían abandonado medio muerto al borde del camino. Lo que nos da la verdadera libertad, verdadera salvación y verdadera felicidad es su amor lleno de compasión y de ternura, que quiere compartir con nosotros. Cristo cargó con nuestras debilidades y nuestros pecados, comunicándonos la misericordia infinita de Dios. A imitación de nuestro Maestro, los cristianos estamos llamados a mirar las adversidades de los hermanos, a hacernos cargo de ellas y a realizar obras concretas a fin de aliviarlas. En los pobres y en los últimos vemos el rostro de Cristo. Amando y ayudando a los pobres, amamos y servimos a Cristo. Estamos comprometidos a promover los valores del Reino. Nuestros esfuerzos deben contribuir a encontrar el modo de que cesen en el mundo las violaciones de la dignidad humana, las discriminaciones y los abusos. Debemos tener la audacia de buscar nuevos caminos para que llegue a todos el Evangelio de la vida que vence a la muerte. Hemos de fomentar que las conciencias se conviertan a la verdad y a la vida, a la justicia y a la igualdad, a la austeridad y al compartir. El mensaje evangélico se resume en el anuncio del amor del Padre misericordioso, preparado para abrazar en Cristo a cada persona. El cristiano está llamado a llevar a cada ambiente
el anuncio liberador de que existe el perdón del mal cometido, la buena noticia de que Dios es más grande que nuestro pecado, la primicia consoladora de que nos ama gratuitamente siempre, la esperanza estimulante de que estamos hechos para la comunión y para la vida eterna. El Señor nos invita a llevar a todos el don de la belleza que no se apaga, anunciar con gozo este mensaje de misericordia y de esperanza. Es hermoso experimentar la alegría de difundir esta buena noticia, la alegría de compartir el tesoro que se nos ha confiado, para consolar los corazones afligidos y dar esperanza a tantos hermanos y hermanas sumidos en el vacío. Queremos imitar a Jesús, que fue en busca de los pobres y los pecadores, como el pastor con la oveja perdida, y lo hizo lleno de amor. Unidos a Él, podemos abrir con valentía nuevos caminos de evangelización y promoción humana. Acaben les lectures i ara suposem, no, Anna, que tornarà a sonar, ahí està, el quarteto de corda Nemea. Tornem a disfrutar d'esta fantàstica part musical.
finalitza aquesta nova peça del quarteto de corda Nemea. I abans veiem la imatge darrere del quarteto, que segurament anirà ara a agafar el micròfon. No me mueve, és Arantxa Frasquet com a confrare. Comença. El cielo que me tienes prometido. Ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme el verte clavado en una cruz y escarnecido. Muéveme el ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor, y en tal manera que aunque no hubiera cielo yo te amara y aunque no hubiera infierno te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, pues aunque lo que espero no esperara, lo mismo que te quiero te quisiera. Ha finalitzat aquesta lectura poètica d'Arantxa Frasquet, com dèiem. Ella és membre de la Germandat del Sant Sepulcre i hem escoltat les paraules i torna a sonar la música amb el quartet de corda Nemea. Finalitza la música i ara va aparèixer Mari Pepa Martínez amb la seva vesta portadora. Així no és. Jesús està mort. I ara que ha soportat tot, se ve que, a pesar de la turbació del corazón, a pesar del odio i la ruindad humana, ell no està solo, està en los fieles. Y al pie de la cruz habían estado María, su madre, la hermana de su madre, María, María Magdalena y el discípulo que él amaba. Ahora llega también José de Arimatea. Cuando pide a Pilato el cuerpo de Jesús, no teme poner en peligro su prestigio ante los demás senadores del consejo. No hizo caso de respetos humanos, de lo que pudiera pensar Pilato. Toma el cuerpo de Jesús
y lo pone en una tumba sin estrenar que había hecho excavar en la roca. Y llega también un miembro del Sanedrín, Nicodemo, al que Jesús había anunciado el misterio de renacer por el agua y el espíritu. Nicodemo lleva una mezcla de mirre y aloe de 100 libras para difundir un fragante perfume. Jesús, deshonrado y ultrajado, es puesto en un sepulcro nuevo con todos los honores. Pues ahí están les paraules, Anna de Mari Pepa, perquè és el moment dels portadors, no? Ara va, escoltàvem a ella com a portadora i ara va un portador. Sí, ara escoltàvem Pau Montagut, que és portador del Sant Sepulcre i confrare de la Germandat des de fa molts anys. En la hora de la gran oscuridad, en la hora del luto y de la desesperación, surge misteriosamente la luz de la esperanza. El Dios escondido permanece como Dios vivo y cercano, también en la noche de la muerte. El Señor muerto sigue siendo nuestro Señor y Salvador. El Señor ha bajado hasta la oscuridad de la muerte, pero su cuerpo es recibido por manos piadosas y envuelto en una sábana limpia. La fe no ha muerto del todo. El sol no se ha puesto totalmente. Qué fácil resulta a veces que nosotros, los hombres y mujeres atribulados, nos alejemos y nos digamos a nosotros mismos: Dios ha muerto, Dios me ha abandonado. En la hora de las tinieblas nos cuesta reconocer que el Señor sigue estando con nosotros, que el Señor no nos deja solos cuando nos acosa el desánimo, la desolación o la muerte. Ja ha finalitzat les paraules de Pau Montagut com a portador que estava en el seu avi i torna a pujar Mari Pepa Martínez, portadora. Pidámosle que nos ayude a no dejarlo solo, que nos dé una fidelidad que resista en el desconcierto, que nos dé un amor para acoger en el momento de su necesidad más extrema, como María, su madre, que le arropa de nuevo en su seno. Que nos ayude a unos y otros, pobres o ricos, sencillos o sabios, para que podamos ver por encima de los miedos y los prejuicios, para que le ofrezcamos nuestros talentos, nuestro corazón, nuestro tiempo. Así prepararemos el jardín en el que pueda tener lugar la resurrección. Al ser puesto en el sepulcro, el Señor ha hecho suya la muerte del grano de trigo. Desde el sepulcro ilumina para siempre la promesa del grano de trigo, que muere y produce fruto hasta la eternidad. Finaliza de nou Mari Pepa Martínez, que va a la seva resta de portadora, i torna Pau Montagut. La procesión del Santo Entierro no es la glorificación de la muerte. Estamos ante la fuente de la vida eterna. El Señor Jesús, a través de la encarnación y la muerte, se ha hecho palabra cercana. Se ha puesto en nuestras manos y ha entrado en nuestros corazones para crecer en nosotros y producir fruto. No solo fruto de vida eterna, sino también para la vida presente. Cristo muerto nos enseña a luchar contra el odio, la injusticia, el egoísmo, la explotación, la guerra, el hambre, en definitiva, contra todo aquello que nos mata. Pidámosle que también nosotros estemos dispuestos a perder nuestra vida para encontrarla. Pidámosle que podamos alegrarnos de esta esperanza y transmitirla gozosamente al mundo, para ser de este modo testigos de su resurrección.
I ahir estava, diguem, crec que s'hi han acabat la part dels portadors que han aportat aquesta lectura en el Sant Sepulcre. Amb ell s'acaba, no n'hi ha més lectures, no, Anna? No, no n'hi ha ninguna altra lectura. Ara torna a sonar, en principi, ahir està, el quarteto de corda Nemea. Veiem la imatge del Sant Sepulcre. Ha finalitzat aquesta nova peça amb el quarteto de corda Nemea, que és qui ha estat posat en l'ambientació musical fantàstica, i torna el rector de l'Església. Por la Iglesia Santa de Dios, para que el Señor le dé la paz, la mantenga en la unidad, la proteja en toda la tierra y a todos nos conceda una vida confiada y serena. Para la gloria de Dios Padre Todopoderoso, oremos al Señor. Oremos también por nuestro Santo Padre, el Papa Francisco, para que Dios, que lo llamó al orden episcopal, lo asista y proteja para el bien de toda la Iglesia, como guía del pueblo de Dios. Oremos al Señor. Oremos por nuestro obispo Antonio, por todos los obispos, los presbíteros, los diáconos, por todos los que ejercen algún ministerio en la Iglesia y por todos los miembros del pueblo de Dios, oremos al Señor. Oremos también por todos aquellos hermanos nuestros que no creen en Cristo, para que Dios nuestro Señor asista y congregue una sola Iglesia a cuantos viven de acuerdo con la verdad que han conocido. Oremos al Señor. Oremos por todos los que no creen en Cristo, para que iluminados por el Espíritu Santo encuentren en ellos el camino de la salvación. Oremos al Señor. Oremos por todos los gobernantes de la tierra, de las naciones, para que Dios nuestro Señor les guíe en sus pensamientos y decisiones hacia la paz y la libertad de todos los hombres. Oremos al Señor. Oremos, hermanos, a Dios Padre Todopoderoso, por todos los que en el mundo sufren
las consecuencias del pecado, para que cure a los enfermos, dé alimento a los que padecen hambre, libertad de la injusticia, redima a los encarcelados, conceda al volver a casa los emigrantes y desterrados, proteja a los que viajan y dé la salvación a los moribundos. Oremos al Señor. Anem el trencament del silenci un moment fantàstic en este acte de meditació. El conciliari de la germandat. Dios Padre misericordioso y eterno, tú quisiste que tu Hijo Jesucristo se hiciese hombre como nosotros y muriera en la cruz para que todos nosotros sigamos su ejemplo. Concédenos que las enseñanzas de su pasión nos sirvan de ejemplo en nuestra vida de cada día y que un día podamos participar de su resurrección gloriosa. Te lo pedimos por Jesucristo, Señor nuestro. Amb David Sanz en la trompeta i Santi Pi en el tambor. Bueno, de moment, abans d'aquest trencament de silenci, torna a sonar el quarteto de corda, Nemea, amb aquesta musicalitat que aporta a aquest acte de meditació després de la custòdia des de les 5 de la vesprada. Que está continuando en el altar mayor. José. Señor Jesús, hemos venido a acompañarte en tus momentos de soledad, angustia y muerte. Que tu amor viva siempre con nosotros, que nos haga ser fieles a ti y a las personas con quienes estamos comprometidos en nuestra vida. Y que ya desde ahora nos alcance la plenitud de vida que brota de tu cruz. Sabemos que tu muerte es semilla de vida, vida en nosotros y en el mundo. Enséñanos a vivir y morir como tú, y que tu muerte y resurrección se conviertan en bendición y esperanza para nuestro mundo. Te pedimos a ti, que vives y reinas con el Padre y el Espíritu Santo por los siglos de los siglos. Amén. Thank you.
Ese era el moment del trencament del silenci. Fantàstic, este moment, amb la trompeta de la mà de David Sanz i Sant Piera al tambor, davant de la imatge del Sant Sepulcre, instal·lat en l'altar major d'esta església de Sant Roc. Torna el conciliari de la Germandat. El Senyor esté con vosotros. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, desciendan sobre vosotros. Podéis ir en paz. Sana de comiat per part del conseller de la Germandat. Un moment, ha complert les expectatives, veritat, Anna? Per a mi sí, jo crec que per a vosaltres crec que també les haurà complides. Així és, esperem que en casa totes les persones que així ho han volgut hagin disfrutat, i encara es queda una recta final, no? Perquè ha finalitzat en aquest trencament del silenci fantàstic amb David Sanz al trompeta i Santi Piera al tambor, nomenem. Començava tot amb les paraules de Ernest Messalles, germà major de la Germandat, el conciliari José Luis Miravet, seguia Hilde Prats com a confrare i directiu, Juan Creix, que és el president de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval, continuava Arantxa Frasquet fent aquest recital, no?, poètic fantàstic, també confrare i els portadors, Mari Pepa Martínez i Pau Montagut, i en aquestes paraules ens acomiadem de tu, Anna Micó, com a vestidora de la Verge de l'Esperança de la Resurrecció, en la Resurrecció. I una de les peces fonamentals, hem de dir-ho, d'esta Germandat del Sant Sepulcre, perquè són molts anys. Sí, són uns quants, però... Bueno, uns quants. Uns quants. Soles uns quants. Del Sant Sepulcre, de cap a peus. Sí. I ha estat un plaer. S'ha posat la guinda a este directe, tota una experta del que estàvem vivint en aquests moments. I gràcies, tu, en este cas, com a representant de la Germandat, per deixar-nos entrar a este interior i a través de les càmeres de tres a fora arribar a totes les cases. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver vingut. Un plaer. Nosaltres seguim en este directe per anar posant el punt i final. Bueno, nosaltres, la gent ja va retirant-se en este directe, que estem en Telesafor. La gent va retirant-se, jo estic accedint a l'interior de l'església de Sant Roc, l'església del Beato, per a veure si podem parlar amb alguns dels assistents a este directe, que ja ha finalitzat la solemnitat al 100%, el moment també d'interioritzar tots aquests sentiments en l'església del Beato, l'església de Sant Roc. Així és que tenim un plano general del Sant Sepulcre, recordem aquesta escultura de Tronoanda, obra d'Antonio San Juan, també nomenar a l'autor, a José Rausell, que és l'escultor, autor de la Verge de l'Esperança en la Resurrecció, que també veuen en la seva imatge i que esta vegada també ha tingut el seu protagonisme en ocupar un dels laterals, no?, d'esta església de Sant Roc, mentre el Sant Sepulcre ocupava l'altar major d'esta església del Beato. Dèiem, seguim encara en directe per a finalitzar este directe, i anem a fer alguna que altra entrevista, perquè sempre per a fer una mena de balanç. Jo no sé si ja podem presentar les persones que m'acompanyen. Com a padrina de la Setmana Santa, cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez, molt bona vespre. Bueno, molt bona nit ja. Bona nit, com estem? Com a president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Emili Ripoll. Emili, molt bona nit. Bona nit, Daniel. Però tornem a coincidir en un directe, és pel que fa a l'últim directe de Telesafor, però la Setmana Santa encara continua, és el Divendres Sant, es queda aquest fantàstic diumenge de Resurrecció. Parlem d'aquest moment, l'hem viscut al detall des de les pantalles de Telesafor, a través de les càmeres, i hem notat, estàvem fora d'esta sala, hem notat la solemnitat i dèiem sentiment a flor de pell, i és això, al 100% en aquest acte de meditació, no, Charo? Molt, molt de sentiment, ha sigut un moment molt, molt... Tinguem en compte que és el Divendres Sant, és el dia de la mort del nostre Senyor, i entonces tenim aquest sentiment de la Setmana Santa, el Divendres Sant. Se suponia que tenien que fer el Sant Enterro, i ara sí. Estem així acompanyant el nostre Senyor en aquests moments. Molt emotiu.
I a més, hem pogut veure, ens han de, i ho agraïm, ens han deixat instal·lar una microcàmera a l'interior del Sant Sepulcre de la imatge i podíem veure al detall ese clau, esa imatge. Així parlem d'interioritzar els sentiments completament. A veure, és clar que ha sigut un acte molt, molt emotiu, no? Molt emotiu perquè també s'han convidat primer a la meditació i després a la reflexió, no? El que significa la mort de Jesús, no? Que va ser humiliant, no? Va estar fins... i va tindre dolor fins a la mort, no? Una mort de creu. I després, de la seva mare, no? La Verge Maria, que va estar en companyia d'ell, en companyia del deceble, no? De Juan, no? De Juan i també de José Irmatea, no? És a dir, estem... han viscut els moments finals de Jesús, no? Abans del moment culminant, no? Ese Déu triomfant que d'ací dos dies ressuscitarà. No? És a dir, ens convida molt, ens convida a dir-nos què fa Jesús entre nosaltres, que està entre nosaltres sempre, no? I que ens ajuda allò a veure aquelles persones necessitades, no? Com ell va fer en el seu moment, i que, com hem dit, aquesta Setmana Santa ha sigut un paró, no? Un paró en tot allò que fem, i en tot allò que volem ser, no? I este acte ho ha reflectit a la perfecció, no? A la perfecció de dir, anem a reflexionar. Reflexionar que som cristians, que busquem i que Jesús està entre nosaltres i està entre nosaltres perquè l'amor de Déu no es falla mai. Pues, Emili, Charo, moltíssimes gràcies de nou per parar-vos així, per a parlar amb nosaltres en tots els directes. I no sé si teniu alguna coseta més a afegir. Sí, jo volia agrair-vos primer a Teresa Fort, no? Tots els directors que heu fet, perquè esta setmana ha sigut atípica, no? No l'han pogut viure tots i d'alguna manera han pogut arribar a totes les cases. Però també felicitar a totes les germandats, no? Que han fet un treball immens durant tota esta Setmana Santa, en el que, com hem dit, ha sigut una Setmana Santa diferent, reflexiva, i que la veritat ha sigut una Setmana Santa intensa, no? D'alguna manera. Pues, com ens comentava Anna Mico, que estava amb nosaltres, que és vestidora de la Verge de l'Esperança, porta molts anys, des del principi, pràcticament, des de la seva, des de que té raó, en esta germandat. Tranquil·litat, pau i emoció són aquests conceptes que acabem de viure en este moment. Allò que hem dit. Moltíssimes gràcies, Charo, Emili, i a seguir amb la Setmana Santa de Gandia. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Emili. Moltes gràcies, Emili. Seguim nosaltres, així, a peus del Sant Sepulcre. Bueno, estem a l'església de Sant Roc. Hem de dir que recorda que, entre el Safor, cada mes acudim a la cita més a missa del Beato, que els oferim en directe, així, a Teresa Fort. Així és que agraïm també al rector que s'obriga les portes de la parròquia per a aquestes misses del Beato. Però ara estem en la finalització de l'acte de meditació i jo no sé si ja pot acompanyar-nos efectivament com a regidor delegat de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornell. Molt bona nit, Miguel Ángel. Hola, bona nit, què tal? Estem al peus del Sant Sepulcre. Fantàstica la imagineria, si tenim un bon exemple de la imagineria de la Setmana Santa de Gandia, que fa, contribuïs, és una peça més que fa que la Setmana Santa siga d'interès turístic nacional i este moment també dona un tret identitari de la Setmana Santa de Gandia. En efecte, és un acte que ja crec que porta 5 edicions, si no ho recordo malament. El que passa és que a aquestes hores, en condicions normals, ja portaríem una hora de processó, dues hores de processó. Sí. De tal manera que això, pues, pràcticament són els confrares del Sepulcre que coneixen perfectament aquest acte. Jo no el coneixia, però mira, per el fet de no haver processó ens ha permès veure un acte de recolliment i en el que efectivament el Sepulcre és l'autèntic protagonista del Divendres Sant. A mi m'agrada molt la secció de corda, però també el solo de trompeta, no? I sobretot el recolliment que hi ha hagut en esta jornada, que jo crec que és una jornada memorable i a més gràcies a vosaltres que ha pogut visitar moltes llars a Gandia, a la Safor i a tota Espanya. Pues, Miguel Ángel Picornell, moltíssimes gràcies. La Setmana Santa continua. Efectivament. Mira, avui hem començat a les 8 del matí amb el Via Crucis i demà tenim també activitat a les 6 de la vesprada, per exemple, en un acte de la Germandat de la Verge de la Soledat i encara queda el diumenge de matí l'encontre de Gloriós de Resurrecció que marcarà ja l'inici de la Pasqua. Jo vull que esperar. Estàvem parlant entre bastidors abans d'entrar així al Beato, que és una llàstima l'oratge que hem tingut estos dies. Avui divendres feia un dia esplèndid per a una processó, no? Doncs pues anem a fer votos per a que la pròxima Setmana Santa siga ja
una Setmana Santa amb total normalitat, tant pel que fa a l'horatge com també pel tema de la pandèmia. Esperem que se siga. Miguel Ángel Picón, regidor delegat de la Setmana Santa, gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ja anirem posant el punt final, però no volíem acomiadar este acte. Obríem amb ell i, clar, volem tancar amb el germà major de la Germandat del Sant Sepulcre, Ernest Messalles. Ernest, hola de nou. Una primera valoració. Ja més tranquil? Sí, clar, home, ara molt més tranquil, ara disfrutant un poquet, sí. Sí. Com has vist l'acte? Ha complert les expectatives? Almenys així ho han vist des de la pantalla que teníem en el set al hall de l'accés de l'església, que és el que han vist a les seues cases moltes persones. S'ha vist perfecte, les expectatives ben acomplertes, no? No, jo voldria fer-te la pregunta a tu, és a dir, jo he vingut des del primer any, no? Bueno, l'acte ha sigut prou redó, l'acte ha sigut amb molt poquets errors, la veritat és que algun xicotet, però el que ve de nou per primera volta podríem dir que ha sigut pràcticament perfecte, tot evidentment és millorable. Home, vull que agrair especialment, no?, pues a David, que ha fet el solo de trompeta. Sí. És un solo que han compost pel Sant Sepulcre, no és un solo agarrat d'una cançó, és una peça especial per avui, que portava assajant-la durant molt de temps. Sí. És el director adjunte de la nostra agrupació musical, Sant Sepulcre, Raval Gandia. Jo me vull que agrair-li especialment perquè deixar-se els pulmons així, no? Si jo puja i gira ahir, no? I veig l'església plena, ja, a mi em fora, pues, oi, lo fan la trompeta, jo seria impossible de fer-ho. I l'acte, evidentment, pues, és un acte que intentem, no?, un poc de reflexió interna abans de traure el sepulcre i clavar-nos en el que dèiem al principi, no?, la voràgime eixa de lo que és la provessó del Sant Soterrament, pues, reflexionar un poquet íntimament abans de... Anna em comentava, tranquil·litat, pau i emoció, conceptes que resumeixen este moment, hem viscut. Sí, nosaltres el que busquem és això, tranquil·litat, retrobar-te uno en uno mateix, un poc de pau interior, i sobretot la emoció, pues, perquè este acte no és nou, és que jo vull recalcar-ho, perquè la gent, el gran descobridor és l'any que va ploure, molta gent diu, bueno, això passa en el Beato, això està passant en el Beato en este moment, sí. No, perquè nosaltres entenem que el Divendres Sant és el Sant Soterrament i és el nostre dia. Entonces, mentre està la processó general ja en marxa, nosaltres fem este acte, que és per membres de la Germandat, per qui vulgui vindre, i el que es busca és això, és parar un poquet, reflexionar i per poder eixir en processó, que no sols siga l'acte de la processó en si. Pues un plaer poder participar en nom dels meus companys, de tot l'equip de Telesafor, especialment l'equip tècnic que ha fet este desplegament a l'interior de l'església de Sant Roc. Un plaer poder participar i poder contribuir a difondre este acte i portar-ho a totes i cadascuna de les cases. Pues molt agraït, espero que esteu en la vostra casa i espero que hàgiu estat bé. Jo sí que vull donar les gràcies, pues, a tota la gent que ha fet possible tot això, des de les 4 tirant cables. Sí. Pues moltes gràcies i, bueno, sou benvinguts i fins a l'altra. Perfecte. Molt bé, Ernest, un plaer, moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Gràcies. Posem ja el punt final des d'ací, des de l'altar major de l'església de Sant Roc, l'església del Beato, com es coneix popularment. Ací estem al costat d'esta fantàstica imatge del Sant Sepulcre que ara, en una Setmana Santa normal, hauria de processionar en esa processó del Sant Soterrament, solemne processó, però ningú ens ha llevat este acte de custòdia i acte de meditació en esta església. Posem nosaltres ja el punt i final. Si estan veient-nos en directe ara mateixa, sàpiguen que en una horeta, més o menys, podran tornar a veure des del principi, o si s'ho han perdut, a les 10:05, exactament, ara mateix són les 9:05. Així és que a les 10:05 podran tornar a veure este directe. Posem el punt i final amb tranquil·litat, pau i emoció, amb esta custòdia i meditació de la mà del Sant Sepulcre. Gràcies per acompanyar-nos.